vesprada. Està Loquillo contento, com diu el seu primer single d'este disc? Home, estic molt content de tindre un vinil des de fa, no sé, em sembla que 15 anys que no podia tindre un vinil propi, i estic content de l'acollida de tots els seguidors. I no estic content per la situació econòmica, però de fet Contento és una cançó que intenta donar una energia en un moment tan dur i mirar irònicament la realitat que tenim al voltant. Imagina que molt contents estaran els fans de veure de la mà a Loquillo i Sabino Méndez. Bueno, són 23 anys, no? I després de 23 anys que féssim un disc junts era algo molt esperat. Em sembla que la parella Sabino Méndez-Loquillo i la parella Morrissey i Johnny Marr són les més esperades. Almenys nosaltres ens hem juntat després de molts anys, però teníem molt clar que ho teníem que fer molt a poc i treballant molt tranquil·lament. I la gent ho esperava fa 10 anys, però ens ho hem pres amb molta calma. T'has sentit dir que el rock and roll és necessari en una època com esta. És així, no? El rock and roll és el pulso de la calle, no? Està a prop, té que retratar el que està passant. I les cançons del Sabino Méndez retraten perfectament la situació actual, pero a una coincidencia muy divertida. Hay canciones que están hechas hace 15 años o hace 10 y mantienen exactamente la misma actualidad, lo que hace que los temas de Sabino sean atemporales y eso hace que las canciones tengan ese aire que pueda ser, en cierta manera, para toda la vida, ¿no? Eterno. Canviant de tema, estem a València, la terra on va néixer ta mare. És especial per a Loquillo vindre així? És especial perquè la Guaita Valenciana sempre ha sigut per nosaltres, brilla tot, o sigui, i des del començament de la meva trajectòria aquí se m'estima molt, i això ho tinc molt clar. O sigui que sempre al meu manager li dic sempre ¿cuándo volvemos? Sempre estic amb el mateix, no? Perquè és que aquí se'ns tracta molt bé i a part hi ha la qüestió familiar i la part... Jo tinc una part aragonesa i una part valenciana. És a dir, la part més festiva sempre és valenciana. Per tant, quan te tornarem a veure a València de concert, de gira? A partir del mes de febrer estarem de gira per tota Espanya. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer. Encantat. A tu, I bé, ja ho saben que d'ací a no res el tenen a l'EFNAC per a signar el seu disc.